avui taller d'Scrabble aquí a Perpinyà, al Liceu Arístides Mallol. Estem davant de la piràmide. Bé. Ens contemplen 3 anys des de l'últim campionat. Per exemple, cara, però també existeix encara. Encara. Attends. C'est quoi ça? De cercar un doble o un triple. De para ou là? Il y a chaud? Mira, aquí tens un triple de lletres. Un triple de lletres. Ens ha visitat la Maria Barcons, professora de català de l'Institut Arístides Mallol.